Veiem imatges del dematí d'avui des del Ponent de Mallorca, imatges del Toro. Un dematí que ha transcorregut amb més núvols que el capvespre. De fet, ha estat un dia molt canviant, molt variable. També hem arribat a veure ploure una mica, principalment a l'illa de Mallorca, però amb acumulats en conjunt que han estat discrets. També destacant la baixada de les temperatures. Ahir superàvem els 30 graus, avui amb prou feines hem arribat als 25. Bon vespre, i és que som a les portes d'un canvi de temps relativament important que anunciem per aquests pròxims dies. Avui ja n'han tingut un tast amb aquest increment dels núvols i també amb aquestes precipitacions, que això sí, han caigut de manera molt local i molt dispersa en conjunt. Demà, més o menys, com entendrem, aquesta mateixa situació de cel canviant, segurament amb més sol que avui, però encara sense descartar qualque ruixat local. I a partir de divendres seria el moment en què aquestes plogudes poden guanyar intensitat i a poc també poden anar afectant a més bandes. Sembla que aquesta situació no acabaria aquí, sinó que la setmana que ve bastant de models indiquen que podria persistir la inestabilitat. Ho anirem seguint. Sembla que podria ser un episodi interessant. Domènec, repassam els registres del dia d'avui, perquè, com us comentava, no ha plogut molt, però encara així tot hem arribat a assolir els 5 litres per metre quadrat a punts de Mallorca. Ja vos dic, no ha plogut tampoc per tota l'illa, però en algunes bandes ha arribat a fer qualque ruixat alegre. Veurem si aquestes acumulacions van a més aquests pròxims dies. Pensam que sí, sobretot allò més important, que en vista divendres i dissabte pensam que les plogudes s'han de fer una mica més generals. Repassam ara algunes fotografies del dia d'avui, d'aquesta situació de cel canviant que teníem, perquè hi ha hagut moments del dia en què el cel quedava bastant ennigulat, d'altres moments veiem el cel molt més clar, això sobretot ha passat al capvespre, i mirau, aquells moments en què teníem el cel una miqueta més compacte de núvols, núvols més espessos, des de fa la nit, mirant cap a Sant Salvador, també des del Gaire, teníem algunes cortines de precipitació, alguns moments en què teníem aquesta pluja, fins i tot moderada, però que ha tingut una curta durada en la majoria dels casos. Esgor blau, al voltant del 75% de la seva capacitat a dia d'avui, i veurem més imatges del capvespre, sobretot amb un cel en conjunt una miqueta més destapat. Aquí veiem encara persistir algunes ennuvolades més cap al llevant de Mallorca, imatge amb la que acabarem el repàs. Tornem i veiem les imatges del satèl·lit Meteosat, perquè durant el dia d'avui era sobretot cap a Mallorca, també a punts de Menorca, on veiem aquests núvols una miqueta més compactes, i ja al capvespre teníem menor presència d'aquests núvols. Sembla que durant el dia de demà seria també el dematí, quan podem notar més aquesta presència d'alguns núvols. Demà capvespre sembla que el sol tornaria a ser protagonista. I hem parlat que aquí nosaltres a les illes tenim sequera agrícola, però és que la península, punts de la península, tenen sequeres molt més destacables. Això que veus són imatges de Catalunya, en concret dels embassaments de Llosa, de Cavall, de Rialp i de Baells, perquè tots aquests es troben per davall del 25% de la seva capacitat, i en el cas del Rialp es troba per davall del 6%. Hem de recordar que el mes d'abril ha estat el més sec des de l'any 1961 i també el més càlid en el conjunt de l'Estat. També sembla que aquestes precipitacions d'aquests pròxims dies ens afectaran més a nosaltres que no a la península. Però vaja, ja veurem si això canvia també per ells aquestes pròximes setmanes. Veiem l'isobàric previst, perquè també hem de destacar aquesta baixada de temperatures que esperam per aquests pròxims dies. Avui ja ho hem notat. Demà no notarem gran canvi en aquest sentit, però entre divendres i dissabte segurament poden baixar una miqueta més. Aquí veiem aquesta isoterma de només 5 graus positius a uns 1.500 metres. Notarem aquesta refrescada en superfície i també haurem de destacar aquest aire fred que tindrem a les capes altes de l'atmosfera, perquè serà el responsable, el màxim responsable de l'activació d'aquests núvols, fins i tot de tempesta, que també poden tenir en vista divendres, dissabte. Per tant, és una configuració que ens ha de garantir una sèrie de dies marcats per aquesta inestabilitat, segurament en un moment àlgid entre divendres i dissabte. I comentat tot plegat, veiem ja la previsió que esperam per aquestes pròximes hores, una previsió que ve marcada per aquest ambient canviant i variable que tornem a pronosticar durant el dia de demà. Tindrem alguns moments en què els núvols tornaran a ser protagonistes i a qualque redol podem tenir qualque ruixat local i dispers. Poqueta cosa, ja vos dic, no esperant grans acumulats demà, però de manera puntual podria arribar a ploure. Pensam que a partir de primeres hores del capvespre començaria a obrir-se més el sol i a mitjan capvespre ja tindríem un cel pràcticament destapat arreu. Per tant, dia variable, però així mateix amb bastanta presència del sol també. Les temperatures no canviaran gaire perquè fa les màximes i el vent continuaria configurat de component nord en general, amb alguns intervals moderats, en el cas de Menorca, amb àrees de forta maror. Pel que fa a la mà, al nord de les illes, encara mantindrem un cert moviment que hem encetat
durant el dia d'avui. Pel que fa a divendres, pensam que ja és més probable que les plogudes guanyin intensitat i també afectin a més bandes de la nostra geografia. Sembla més probable que arribin amb més alegria, principalment cap a Mallorca i cap a Menorca, no descartant qualque tempesta i de manera puntual també que la bruixa. En aquest sentit, també tenim actiu un avís groc per l'Agència Estatal de Meteorologia perquè aquesta intensitat de precipitació puntualment pot ser important. Per tant, un escenari plujós durant el dia divendres, segurament encara no arribaria a ploure per tot. De fet, cap al sud de les illes serà més complicat que arribin aquestes plogudes, com a mínim, no de manera tan clara, però a la meitat est i a la meitat nord, pensam que els acumulats podrien ser, com a mínim, dignes. Les temperatures confirmarien aquesta baixada que hem encetat avui i en algunes bandes, fins i tot, ja podria costar pena arribar a superar els 20 o 22 graus de màxima. El vent continuaria bufant en conjunt de component nord, però seria sobretot a Eivissa i a Formentera, on ho faria amb una miqueta més d'intensitat. No ho notaríem tant al nord de les illes. I pel que fa a l'avanç de previsió, dissabte mantindríem inestabilitat. Podem tornar a repetir algunes precipitacions arreu de les illes. Amb els mapes que tenim avui cap vespre, sembla que seria cap a la meitat sud, en aquest cas, quan podríem veure ploure una miqueta més. Tot i així, això depèn de matisos, haurem d'anar seguint dia a dia. I diumenge, encara durant la primera meitat del dia, si es van confirmant els pronòstics, mantindríem la probabilitat d'algunes precipitacions, sobretot de niguls d'evolució, que creixessin durant el migdia i que principalment a punts de l'interior de Mallorca poguessin deixar fins i tot qualque tempesta, perquè tindrem molt d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera i això pot marcar el tipus de temps que tindrem. I a inici de la setmana que ve, dilluns, sembla que no seria un dia molt inestable, però, com us comentava abans, els pronòstics que tenim en cartera a mitjà i a llarg termini per la setmana que ve semblen apuntar cap a un nou episodi de precipitació. Encara queden dies, ho anirem seguint, però sembla que no tornarem, de moment, en aquest ambient tan càlid i tan estable d'aquestes darreres setmanes i encetam una sèrie de dies que veurem que mos deixa. Sembla que ha de ploure bé. Veurem si és així. De moment ho deixem aquí. Molt bona nit a tots. Fins demà.